aprofitava al mateix temps, ja que estava en el poble, pintar paisatges locals i fer una mostra de la seva pintura en els salons d'actes, en bars... Exposicions particulars. Sí, però no mai en sales d'art. I tal vegada l'afició me ve a mi per això, no? Perquè veia que ho feia tant de carinyo, tant d'amor, que al final jo m'enganxi en ell a pintar. Lo millor per a mi són les aquarel·les de mon pare, no més bones que eixes, per dir la veritat. Aquarel·lista millor que te pugues tirar a la cara. Més que n'oli. I què passava? Pepe, que tu també ho saps, se ficava a pintar l'aquarel·la i quan arribava a casa li feies: papà, què has pintat? L'ha donat, l'ha regalat, l'ha venut per 4 perres. Ell és que no li importava la seva... I a més, jo tinc escultures per canvis de mon pare que feia un quadre i una escultura. En aquella època se gastava molt això. Pintava, això sí, moltes reproduccions per amplir espais. O sigui, tenia làmines i les copiava. I entonces el que feia era reproduir-les i col·locar-les allà en les iglesias que anava a restaurar. Això fou després ja, ha acabat la guerra. Anteriorment ell feia coses, feia l'art efímer, a unes falles, sobretot Batalla de Flors. Jo li fiu la ressenya biogràfica de mon pare aquí. La belleza y la proporcionalidad armoniosa de las figuras definen e identifican la obra artística del escultor Francisco Forés Bayarri. Su temática, realizada mediante diferentes técnicas y materiales, abarca desde la religiosa popular, con esmeradas tallas de madera, hasta la monumental en edificios oficiales con exquisitos y realistas relieves esculpidos sobre mármol blanco. Jo la meva pintura no ha sigut figurativa, es comença més en un tema més abstracte. Entonces, els materials que utilitzava anaven des de les tintes de gravat, transferències, olis també he utilitzat, que no tenia una tècnica específica, sinó que m'agradava molt investigar. De fet, avui en dia també estic utilitzant el collage, transferències, treballo més sobre paper que sobre llenç o sobre fusta, que era com treballava jo més que sobre llenç. A nivel de paisaje, sí, porque en el puerto de Santa Pola hizo varios cuadros muy bonitos. En la Solana había parques preciosos y mucha naturaleza y se dedicaba a pintar todo eso, que mi hermana tiene un cuadro divino con la iglesia de allí. Y bueno, sí, más que nada no era tanto abstracto como empezó años después. Lo último fue el abstracto, que nos llamó mucho la atención porque hizo maravillas de obras y no nos esperábamos que iba a salir ese tipo de obra tan bonita. M'han importat les modes, home, t'influeix l'hiperrealisme o el realisme, perquè és un moment i estàs vivint, i a més és un llenguatge, entonces si vols fer algo provocatiu, no, això no és provocatiu. És que, te ho dic en sèrio, és com els sentiments i com tot. Estàs davant d'un paper en blanc, que és una llapissera, i veure, com la marea.